Allà al barri La Mina si n'hi havia tres amics que tenien el vell ofici de robar diners als rics, de robar diners als rics. El primer n'era el Carica, el Toret era el segon, el tercer era el Vaquilla, de tots ells el més famós, de tots ells el més famós. Venia del Camp de la Bota, de Sant Boi els Descampats, que de sempre la família havien viscut amagats, havien viscut amagats. De Batràs fins a Zamora coneixien en José, que de tot reformatori s'enfogava el primer, s'enfogava el primer. Ai, las! Conduïa com el diable, només tenint ell 12 anys, amb coixins a sota el cul i la pasma disparant, i la pasma disparant. Robar bancs no és cap delicte si no fas mal a ningú, i més si robes els bancs, que ells et roben sempre tu, que ells et roben sempre tu. Oh, va! Va entrar-ne la Modelo, tot i ser menor d'edat, tot i ser menor d'edat. Quan complí la majoria, la justícia l'avisà: si rellisques més vegades, d'aquesta no en sortiràs, que d'aquesta no en sortiràs. Uà! El Lite se'n surt d'aquesta, però està fet un colador, que està fet un colador. Pobret! Thank you.
tutxana, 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 i els immalaltits. Vaja.